sé, obvio, re. Mada pasa que yo. Bon dia. Bon dia. Has dormit bé? Sí. Sí? Doncs seu, que t'hem preparat l'esmorzar. Hi ha per aquí dalt? T'hi poses sucre a la llet? No. Doncs va, beu-te la llet i si vols després et menges una pruna. M'ajudes a fa... La Neus tampoc li agradava. Si no vols, no cal que te la prenguis. No. S'ha de beure llet. Què? Has fet els globs, ja? Sí.